Bueno, alcaldessa, sembla que la principal novetat que vol incloure de cara a aquesta legislatura que acaba de començar és, ho va dir en el discurs d'investidura, avui ho ha tornat a repetir, vol que siga una legislatura marcada per un major consens que les anteriors i fins i tot el que ha assegurat és que li va donar un major protagonisme a la Junta de Portaveus, per tant de que siga el mecanisme on se consensuen una sèrie de qüestions importants per al poble. Sí, la meva intenció és donar-li un protagonisme especial en aquesta legislatura tenint en compte les circumstàncies econòmiques que s'acudís al CIRA, però bueno, que és un mal general, i que siguin precisament els portaveus dels distints partits polítics que tenen representació municipal els que puguen conèixer de primera mà totes les iniciatives en el que són les prioritats de l'acció de govern, però evidentment se fa la intenció de que se pugui aportar o enriquir totes aquelles propostes que vagin en benefici del CIRA. I una de les iniciatives una de les prioritats és la del foment de l'ocupació. Fins i tot acaba d'anunciar, ja ho ha deixat caure, que està mantenint uns contactes ja prou avançats amb l'associació empresarial del CIRA per tal que l'Ajuntament i l'associació i els agents socials puguen, diguem, impulsar majorment aquesta creació d'ocupació, no? Sí, sí. L'Ajuntament del CIRA en els últims temps ha desenvolupat una sèrie d'iniciatives que han sigut molt positives, valorades per la ciutadania i també els resultats objectius han sigut molt bons, però tenim que aprofundir precisament en el que és la prioritat del govern municipal, que és l'empleo. Per això tots som necessaris, no solament l'Ajuntament del CIRA, sinó que també tenim que recabar l'ajuda i la participació intensa, compromesa de l'associació d'empresaris i dels dos sindicats majoritaris que n'hi ha en el nostre municipi, la nostra comarca, a l'hora de poder seguir impulsant i creant i desenvolupant iniciatives en matèria d'empleo que suposen un benefici per a l'ocupació de la nostra ciutat i, en definitiva, també per a que se puguen instal·lar i que puguen reclamar-se més inversions i més empreses que puguen vindre per al nostre municipi, que en definitiva suposaria la creació de llocs de treball. Bueno, una altra de les qüestions que l'alcaldessa està prioritzant o vol prioritzar en aquesta legislatura, pel que sabem, és la matèria educativa, fins i tot la universitària. Crec que vol que el CIRA siga en el pròxim futur una ciutat universitària i per això està negociant amb diverses universitats, fins i tot una estrangera, sí, sí. I s'ha sigut el nostre somni i continua seguint, que el CIRA siga una ciutat universitària. El millor que pot fer un responsable polític per la seva ciutat, per als seus conciutadans, és dotar-la i dotar-la bé en matèria educativa, siga l'escola educativa, la normal, l'etapa normal educativa o siga la superior. De tal manera que al CIRA tenim dues universitats, tenim la UNED i ja han sigut capaços d'implantar la universitat privada Sant Vicente Mártir. I nosaltres volem continuar també expandint-nos en aquest sentit. Per tant, no renunciem a qualsevol extensió, siga de caràcter públic o siga de caràcter privat, que vulgui instal·lar-se en el CIRA, tindrà sempre les portes de l'Ajuntament del CIRA i del municipi del CIRA, en definitiva, oberts per a continuar creixent en aquest sentit. Però hi ha contactes ja seriosos, no? Sí, hi ha contactes, tant en la privada, de distinta índole, nacional i internacional, i en alguna pública. En la pública, possiblement per la situació econòmica, és molt més difícil. En els moments de dificultat n'hi ha una tendència a concentrar les extensions universitàries en un únic municipi, no a descentralitzar. Per tant, nosaltres tenim que intentar també aconseguir centralitzar estudis universitaris o carreres universitàries i, per tant, oferim en les mateixes condicions a qualsevol que vulgui implantar-se en el CIRA. Estem oberts, ja n'hi ha converses molt adelantades en alguna d'elles i esperem donar bones notícies molt pront. Els clubs que estaven patrocinats per Alci Capital estan molt preocupats davant de la situació en la que han quedat. Sembla que una de les primeres accions de govern va ser reunir-te amb els clubs, és així? L'Ajuntament del CIRA sempre ha sigut molt cautelós a l'hora de fer valoracions en aquest sentit. Nosaltres entenem que en funció de com se vagin evolucionant els aconteciments, n'hi ha dues plataformes creades, però nosaltres entenem que devem aglutinar la representativitat de tots els clubs esportius de la nostra ciutat a l'hora de defendre col·lectivament els interessos de tots ells. Per tant, tindrem que comprovar en els pròxims dies, en les pròximes setmanes, com se desenvolupen els aconteciments per a poder també tindre aquesta representativitat i presentar també a l'Ajuntament del CIRA qualsevol personació en qualsevol procediment judicial que se pugui establir de cara a dilucidar responsabilitats judicials, inclús de caràcter penal, de la persona o de l'empresari que va comprometre unes ajudes econòmiques que a la vista present dels aconteciments no han arribat.